destinar com una partida, a part del que tenim de forma normal, estàvem parlant en la meva companya una partida urgent de 200.000 euros més per a posar en marxa, diguem, les ajudes extraordinàries. O sigui que teníem ja una part ordinària, però anem a habilitar ajudes extraordinàries perquè això, evidentment, ningú ho havia previst ni ningú s'imaginava que anava a passar.